Bueno, en fin, ayer un poco en Madrid, aquí. Vamos. Es carrer de esa película. Y prácticamente Madrid es un carrer, que todos son tendetes. Tendetes y souvenirs. Y això es Madrid, Nuevo México. Anem a veure aquí, que és una tenda de souvenirs i una mica de museu. Veurem que... que és el que trobam. Entrar a la cantina, souvenirs... No sé què escriure per aquí.